Hi ha molts llocs al món que s'han guanyat la reputació d'ésser embruixats o encantats, i sovint hi ha històries fascinants que els envolten. Aquí tens algunes d'elles. La Torre de Londres, Regne Unit. Cara trista. Aquesta antiga fortalesa té una llarga història de tortura i execucions, i se diu que està habitada per diversos esperits, com ara Anna Bolena, que va ser decapitada allà. S'han reportat aparicions fantasmagòriques i sorolls estranys al seu interior. El castell de Bran, Romania. Cara trista. Conegut com el castell del Dràcula, aquesta fortalesa és famosa per la seva associació amb el personatge literari de Dràcula de Bram Stoker. Se diu que hi ha presències inquietants i esdeveniments sobrenaturals relacionats amb el vampir mític. L'Hotel Stanley, Estats Units. Cara trista. Aquest hotel situat a Colorado és famós per ser la inspiració de l'Hotel Overlook a la novel·la de Stephen King, El Resplendor. S'han reportat fenòmens paranormals, com ara apareixences d'ombres, portes que es tanquen solen i objectes que es mouen sense explicació. El castell d'Edimburg, Escòcia. Cara trista. Aquest impressionant castell té una llarga història de violència i tragèdies. Es diu que està encantat per diversos esperits, incloent un capellà fantasma i soldats morts que encara deambulen pels seus passadissos. La ciutat de Pripyat, Ucraïna. Cara trista. Aquesta ciutat abandonada a prop de la central nuclear de Txernòbil té una atmosfera gòtica i desoladora. S'han reportat fenòmens paranormals i es diu que alguns dels esperits de les persones que van morir a causa de l'accident de Txernòbil encara es queden allà. L'illa de Poveglia, Itàlia. Cara trista. Aquesta petita illa prop de Venècia té una història sinistra. En el passat, va ser utilitzada com a lloc d'aïllament per a persones amb malalties contagioses i se diu que està maleïda. Hi ha hagut informes d'aparicions fantasmagòriques i veus estranyes. El far de Point Lookout, Austràlia. Cara trista. Aquest antic far situat a la costa de Queensland és conegut pels seus fenòmens sobrenaturals. S'han reportat veus, llums estranyes i la sensació d'una presència inquietant. Aquestes són només algunes de les històries fascinants darrere dels llocs més embruixats del món. Sigui que creguis o no en els fenòmens paranormals, aquestes històries ens recorden la nostra fascinació per la part desconeguda i misteriosa del món.